El Misteri de la Selva es troba ultimant els detalls de cara a la representació especial prevista per aquest dissabte 27 de novembre, un passi excepcional que es farà coincidint amb la Festa Major de Sant Andreu i que servirà per enregistrar professionalment la peça i incloure-la a l'Arxiu Audiovisual de Patrimoni Cultural de la Generalitat. La posada en escena implicarà un important desplegament logístic que inclou el desplaçament fins a l'església parroquial de Sant Andreu d'una unitat mòbil i d'equips de TV3 i de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals per tal de realitzar i supervisar la gravació. De fet, en els darrers dies els tècnics han visitat el temple per tal de conèixer les característiques de l'espai. Paral·lelament, el Patronat del Misteri ha estat treballant en un pla d'assajos, així com en un protocol anticovid molt semblant al que ja es va aplicar en les posades en escena del 14 i 15 d'agost. L'únic canvi destacable és l'eliminació de la mascareta en els actors i actrius, que se sotmetran a un test d'antígens el divendres 26, dia anterior a la representació. Hem pres les mateixes mesures que vam prendre a l'agost. L'única diferència és que tots els actors, tots els que canten i els que actuen, ho faran sense mascareta. Els testos d'antígens el divendres, abans de l'assaig general, la distància, que sempre és més, la ventilació. Hem posat tota una sèrie de mesures adequades a totes les normes de la Covid. Per tal de fer lluir al màxim la posada en escena salvatana, el passi especial del Misteri estarà obert al públic, al qual se li prendrà la temperatura i se li entregarà una mascareta FFP2 per tal d'accedir a l'església. Des del Patronat s'ha volgut recordar que encara queden entrades disponibles i les reserves es poden fer a través del correu electrònic i el número de telèfon que s'han habilitat per a l'ocasió. La d'aquest cap de setmana serà l'ocasió per viure el Misteri en una data i en un context molt diferents de l'habitual. Moltes personalitats de les que no poden vindre el 14 i 15 d'agost perquè o estan de vacances o no hi són, aquesta vegada vindran. Clar, aprofiten també l'avinentesa de tindre aquesta excepcionalitat del nostre misteri aquest mes de novembre. El Patronat porta immers en aquest projecte des de finals de 2019, any en què el drama assumpcionista salvatà celebrava el seu 40è cicle de representacions amb una posada en escena des de la Basílica de la Sagrada Família. Va ser també el 2019 quan el Departament de Cultura de la Generalitat catalogava el Misteri com a element festiu, motiu pel qual la peça havia de quedar preservada als arxius de patrimoni.